José Ramón Bauzà ha tornat avui al Parlament mesos després de dimitir com a president del grup parlamentari popular per explicar la feina com a senador autonòmic. Bauzà ha retret, a més, que registrés la seva petició de compareixença només 33 dies després d'haver pres possessió del seu càrrec. Els grups que donen suport al pacte de govern han qüestionat el seu paper a la Cambra Alta i especialment una intervenció seva a la Comissió de Defensa, mentre el Partit Popular ha censurat les formes que ha emprat l'esquerra per posar en dubte el treball de l'expresident. Parece que es la que a la que nos tienen acostumbrados y es bueno estar en comisiones y hablando con lobbies, decidiendo cosas eléctricas o incluso también apostando por una escalada armamentística y militar. Yo sé que vosotros siempre estáis una mica fetichista, porque esto es cuestión de lo militar, de esas banderas, de estas cosas, pero realmente creo que és el paper que li toca fer com a senador en representació d'aquesta comunitat. Avui ja s'ha vist, amb una precisament de 6 intervencions dels grups parlamentaris, quin és subjecte d'aquesta compareixença. No es explicava, evidentment, aquestes qüestions, sinó és una altra cosa, és passar una espècie de selectivitat. I no crec que sigui un examen que tinguin que passar ni vostè ni el senyor Antic, ni molt menys, però sí que és bo que tots coneguem què és el que s'està fent. I fonamentalment crec que és bo en el seu cas, perquè tant vostè com el senyor Antic han set presidents d'aquesta comunitat. Unes crítiques que el senador ha respost fent una aposta clara en la defensa de la unitat del país davant l'amenaça jihadista. Jo no me sorprèn que a vostè no li preocupi, però crec que francament no són les reflexions més encertades avui, tenint en compte l'actualitat, no mediàtica, sinó social, i d'alarma que avui se produeix. Bauzà ha estat el primer a compareixer al Parlament. El popular ha tingut temps de conversar amb el seu company a Madrid, el socialista i també expresident del govern, Francesc Antic. Precisament, Francesc Antic ha comparegut a la Comissió d'Assumptes Internacionals i Institucionals del Parlament per explicar les esmenes presentades durant els darrers mesos des del Senat als pressupostos generals de l'Estat per al 2016. El senador socialista ha destacat la feina feta per reclamar les inversions estatutàries que estan pendents d'arribar a les Illes Balears. També ha detallat una per una les esmenes presentades per distints convenis, com el de carreteres i altres iniciatives per millorar el transport aeri i marítim a l'arxipèlag. En quant a les inversions estatutàries, el primer que es va fer va ser presentar una esmena conjunta en totes les comunitats autònomes afectades per l'eliminació de les inversions estatutàries, o sigui, Illes Balears, Catalunya, Aragó, Castella i Lleó, Andalusia i Extremadura, per un valor de 1.250 milions d'euros a la secció 32 del pressupost.